Hola, em diuen Jaume Ortiz, soc un dels autors de l'exposició de l'Ordis Valencians, junt amb el company Alfons Sánchez. L'exposició en si el que tracta d'explicar és com funciona el sistema de finançament i com ens afecta als valencians i les valencianes aquest sistema. El sistema de finançament depèn de l'estat espanyol i com tota cosa que fa un estat ha d'estar legislada i reglamentada. En aquest cas està legislada per l'article 138 de la Constitució, a banda d'un parell d'articles més que són menors en aquest cas, i l'article 138 diu que l'Estat ha de garantir la realització efectiva del principi de solidaritat per vetllar de l'establiment d'un equilibri econòmic adequat i just entre tots els territoris de l'Estat. Bé, la qüestió és que nosaltres, tots els territoris, totes les persones, paguem els impostos, l'Estat es recull i després es reparteix, en teoria, segons aquests principis. Principis de solidaritat i vetllar per un equilibri adequat i just entre tots els territoris. Però bé, nosaltres ens hem fet la pregunta, i això és veritat? I com que els valencians i valencianes aportem el nostre or també allí, volem saber si això és cert o no.